Doncs acaba d'acabar ara mateix el Barça 1, Atlètic de Bilbao 0. Un altre cop És un partit que em dóna la sensació de que aquest resum ja l'he fet, que aquesta opinió ja l'he donada, que és un partit que s'assembla molt a aquests partits que venim arrossegant de fa un temps. I sí, abans de que m'ho digueu, ja sé les baixes que té el Barça, ja sé les mancances que té ara mateix a nivell de plantilla Xavi per fer un 11 mínimament competitiu amb jugadors del primer equip. La prova és que avui al gol hi ha hagut com una aparició d'aquest noi del planter de Marc Guiu per marcar l'1-0, però he d'opinar sobre el que he vist avui, i el que he vist avui em segueix sense agradar, em segueix sense convèncer, em segueix pensant que estem arrossegant problemes de partits anteriors i que no hi trobem solució. Que no trobem solució i que no entenem que a l'hora de sortir la pilota des de darrere hem de moure més la pilota i l'hem de tenir molt més i hem de buscar moltes passades curtes a nivell associatiu i que l'equip ha d'estar molt bé juntet a l'hora de tenir la pilota, perquè si no tornem al de sempre, que és com més ràpid va la pilota cap a dalt, més ràpid torna cap a tu. I en aquestes transicions el Barça pateix molt. I no pot ser, i tens jugadors per tenir molt més la pilota. Segona cosa que tampoc m'ha agradat gens és que Oriol Romeu és objectiu de tots els equips contraris a l'hora de pressionar. Tenen claríssim que és un jugador que si rep d'esquenes, perfilat amb els seus centrals, tindrà problemes per girar-se i tindrà problemes per tenir una circulació de pilota fluida. I això ho saben, i això sembla que ningú hi posi remei. I això hi ha maneres de posar-hi remei, hi ha maneres de que Oriol Romeu pugui jugar i que no sigui un perill a l'hora de sortir amb la pilota des darrere, o almenys no tant. Una altra cosa, després l'exigirem al nivell que se li ha d'exigir amb ell, però també sabíem les seves mancances i les sabem quan juga. Val? I el que no puc entendre és que no es busqui una solució tàctica a que ell trobi més comoditat a l'hora de sortir amb la pilota i que no sigui una espècie com de forat negre i que generi aquesta inseguretat en els altres i acabem recorrent a això que en principi hauria de ser com una espècie de solució espontània o esporàdica, que és aquests canvis d'orientació de 40 metres, i s'acaba convertint en una constant. I això fa que el partit es trenqui, que hi hagi molta distància entre línies i que no en treguis gaire profit. Al principi, entre 10 i 15 primers minuts del partit m'ha agradat el Barça. I crec que estava entenent bé, que barrejava bé a l'hora d'aglutinar gent a prop de la pilota, fer 4, 5, 6 passades amb intenció de que l'Atlètic Bilbao pressionés, i en aquell moment, clar, canvi d'orientació i allà genera la superioritat. Però després no sé què ha passat, suposo que fruit d'això, de que l'Atlètic Bilbao han quedat 2 o 3 pressions correctes, la Barça no ha sortit còmoda i això ja ha desesperat una mica i hem començat a buscar com a solució principal la pilota llarga de 40 metres. Íñigo Martínez té bon desplaçament, Christensen té bon desplaçament, Oriol Romeu, si m'apures, té bon desplaçament, Gundogan té bon desplaçament, però ha de ser en conseqüència d'aglutinar passades interiors, juntar l'equip i en aquell moment tenir els extrems oberts o els laterals i donar la profunditat per fora i que es generin aquests canvis d'orientació a partir de que l'altre equip et pressioni. Però si no, xatos, estem fotent pilotades de 40 metres, deixa't estar a canvis d'orientació, que no hi ha ningú a prop de... Si el jugador del Barça arriba a controlar la pilota, primer de tot, no has mogut, no has fet bascular l'equip contrari, no tindràs llibertat absoluta per controlar, sinó que tindràs un tio a prop. Si no ets molt bo tècnicament, segurament tindràs un control apurat amb algú a sobre i poques vegades generaràs superioritat perquè la resta del teu equip no està a prop teu, perquè tu estàs a 40 metres. M'enteneu? I crec que Ferran Torres té moltes virtuts, però una d'aquestes no és ser tan pulcre, potser, amb el control orientat i amb generar aquesta superioritat a través de rebre un canvi d'orientació. I, ostres, nosaltres insistíem i tinc la sensació que hi ha jugadors que fan la lluita pel seu cantó, que Cancelo fa la lluita pel seu cantó una mica, tot i que tècnicament és bo, i que hi ha un punt de rebeldia davant d'una situació adversa, davant d'un partit que se't complica, la trobo bé, la trobo justa. L'exemple és Joao Félix. Joao Félix ha tingut un punt de rebeldia a la segona meitat, ha tingut un punt de voler arreglar ell la situació, que això a vegades pot sortir bé, a vegades pot sortir malament. Avui ha sortit, crec que relativament bé, i que ha mostrat un punt de voler i de carregar-se l'equip a l'esquena. Però això hi ha vegades que pot fer desconnectar el jugador del partit, pot generar que el joc deixi de ser fluid. A mi m'agradaria un Joao Félix, que ja us dic, avui no tinc cap però amb ell, però m'agradaria un Joao Félix que fos més polit amb l'equip, que entengués bé el rol, que entengués bé quan s'ha d'associar per dintre, quan ell s'ha de jugar o ell ha de donar continuïtat, i això crec que encara no ha trobat el seu espai i la seva manera de fer això, i això em fa patir una mica, tot i que després és tan bo tècnicament, és un jugador tan diferencial que
a poc que trobi 2 o 3 jugades amb espai ja et sembla que genera molt de perill, però és que em dona la sensació que em podria generar més si s'entengués bé. No estic dient que sigui culpa d'ell, estic dient que hi ha moltes vegades que em dona la sensació de que no està ben trobat a l'espai on ell ha de jugar i ha de sentir-se còmode. Això és feina tant de l'equip tècnic com d'ell també, òbviament, però l'equip tècnic té tal. I després imagino que hem de parlar de l'aparició estel·lar d'un xaval, un altre xaval més del planter que segurament ha complert el somni de molts nens que volen jugar al Barça, que és sortir, debutar i la primera pilota que toques cap a dintre. Ha de ser una bogeria el que deu estar visquent aquest xaval. És increïble perquè no el coneixes, però t'alegres tant quan veus una cosa d'aquestes que de veritat és... O jo veia el gol i de veritat és que era... Fins i tot hi ha un punt que m'emocionava veure el xaval celebrant el gol i pensant tot el que significa per ell aquest gol i per qualsevol nen que ha volgut jugar a futbol i que és del Barça, no? Que sortia amb 17 anys i la primera pilota a dintre és el màxim. Menció especial pel partit que ha fet Íñigo Martínez de central. Igual que vaig dir que no em va agradar gens al camp del Mallorca, avui m'ha semblat un partit més que correcte, tant amb la pilota com defensant, que al final és un centre. Se n'intueix que és un central amb molt bona sortida de pilota i amb molt bon tracte, tècnicament bo, però també m'ha agradat defensivament. L'he vist dur, l'he vist atent a les cobertures, l'he vist arribar a temps, sobretot a l'anticipació, i això demostra que està bé físicament ja i que pot competir. I això és una molt bona notícia, perquè partits n'hi haurà moltíssims i estic convençut de que Araujo és un jugador que és propens a tenir problemes físics i tenir un central més de garanties mai està de més, i m'ha semblat genial el partit d'avui d'Íñigo. I bé, doncs esperarem aquesta setmana a veure si recuperem efectius. No tinc clar si és una bona idea... Bueno, sí que ho tinc clar. Tinc clar que mínim de que recuperin els jugadors que estan fora han d'entrar, perquè els minuts que poden donar segurament seran de més qualitat i tindràs més recursos que els que tens ara mateix, però no és un partit per jugar-lo al 70-80% al clàssic, és un partit que has d'estar al 100% físicament, perquè si no és un partit que t'atropella, que et passa per sobre, i el Madrid a més és un equip molt físic, moltíssim, i que t'exigiran 90 minuts de ple rendiment i no pots estar a mitges. No, per tant, no crec que fes bé al Barça arriscant amb jugadors que no arribaran al 100%. Crec que no seria tal. I si hem de jugar amb la plantilla que tinc ara, em costa veure el Barça fotent-me al Madrid. Després és un clàssic, és un partit estrany on passen coses estranyes i surt una miqueta de la línia continuista de la Lliga, és com un bolet i sempre poden passar coses diferents, però d'entrada em costa veure com aquest Barça amb aquesta plantilla, el mateix aquests jugadors que té ara, si no recuperem a cap, li pot fer mal al Madrid, em costa. Però bueno, ja us dic, esperarem que no em costi, que m'equivoqui i que tots podrem celebrar una victòria contra el Madrid, però em fa patir, estaré tota la setmana patint. Res més, una abraçada. Seguim per aquí.